El xiprer, abans de ser arbre, havia estat un noi, estimat pel déu Apol·lo. En els camps de Cartea hi havia un cérvol immens, consagrat a les nimfes. El noi més formós de tots els habitants d'Axeos era Ciparissus i se l'estimava més que ningú. El portava a beure aigua de fonts cristal·lines, de vegades li teixia corones de flors variades entre les banyes i d'altres se li asseia damunt l'esquena com un genet. Era un migdia d'estiu, quan el cérvol, cansat, s'havia estirat a terra, damunt l'herba, i prenia la fresca sota l'ombra dels arbres. El jove Ciparissus, en un acte d'imprudència, mentre caçava, el va travessar, i en veure'l morir a conseqüència de la ferida mortal, va decidir posar fi a la seva pròpia existència. Apol·lo el va intentar consolar sense èxit, i el noi, desconsolat, va suplicar plorant als déus celestials estar de dol per sempre més. Quan va haver vessat tota la sang en aquells panys desmesurats, els seus membres es van començar a tornar de color verd, i els cabells que poc abans li penjaven damunt el front blanc com la neu es van eriçar, es van tornar rígids i es van dreçar cap al cel estrellat formant una capçada estreta.